Hola, bona tarda a tots. Sempre aprofito les tardes per trobar aquests moments en els que puc compartir alguna història amb vosaltres. I avui ja fa dies que pensava en una història una mica curiosa que em va passar i que no només em va passar a mi, sinó que durant aquells moments també estava amb el meu germà, cosa que la va fer encara més especial. Vosaltres creieu en el destí? Creieu en que a vegades esteu en el moment i en el lloc adequat perquè en algun racó de l'univers estava escrit d'aquesta manera que havíeu d'estar allà? Doncs jo la veritat és que no crec massa en res. No crec massa ni en el destí ni en coses que no siguin massa tangibles, però a vegades tinc la sensació de que sóc una marioneta i de que estic doncs, en mans d'alguna cosa superior a mi. A vegades tinc aquesta sensació. I el que us explicaré avui em fa pensar que és així. Doncs era una tarda qualsevol, no era ni divendres ni dilluns, era un dia entre setmana. Una tarda d'aquelles que tothom té les seves coses a fer, ha anat a treballar o ha anat a l'escola o ha anat a estudiar o el que fos, no? I la ciutat estava activa, hi havia activitat als carrers, hi havia gent amunt i avall. I el meu germà i jo, encara no recordo per quina raó, d'això ja en fa molt de temps, vam sortir junts a passejar i crec que havia de fer alguna gestió a una joieria, d'acord? No sé si eren unes arracades que se m'havien trencat o alguna cosa així, era una cosa petita. I li vaig dir al meu germà que si no li importava que anéssim en un moment i així les deixava i ja les passaria a recollir quan les tinguessin. I bé, vam anar caminant i la veritat és que és lluny la joieria de casa nostra i hem d'anar baixant un carrer durant uns quants quilòmetres. Però com que no teníem pressa, anàvem xinutxant-ho i vam estar caminant i xerrant i tot la mar de bé. Però en lloc d'arribar a la joieria pel carrer en el qual et trobes la porta d'entrada enfront, no? Havíem anat per un carrer paral·lel i vam començar a apropar-nos a la joieria per un lateral, d'acord? I en el lateral hi havia, el mostrador on hi havia també tot de joies que estaven allà en exposició i no sé per quina raó vaig girar el cap i vaig veure que a dins hi havia 3 persones a dins de la joieria. I la veritat és que, bé, no sé, les vaig mirar i les vaig mirar amb bastant detall. La veritat és que ja des d'un principi, al mirar-les, ja vaig veure alguna cosa estranya. Era una dona, un home, la dona i l'home tenien la mateixa alçada, no eren massa alts, i al seu costat hi havia un home molt alt i molt gros i molt gran. D'acord? I portaven un maletí. Això sí que em vaig donar compte, portaven un maletí. I la dependenta, que és una persona que ens coneix des de fa molt de temps, estava ensenyant-los arracades o joies, no sé ben bé què era perquè havia obert el maletí aquell típic on tenen guardades totes les joies i els hi estava ensenyant. I aquesta gent ho estava mirant. I li vaig dir al meu germà, espera't, para, no continuïs, baixa. I ens vam quedar mirant aquella gent, d'acord, ajupits, a veure què feien. No sé per què, no entenc el per què, però vaig tenir la intuïció
de que alguna cosa no funcionava de la manera normal que ha de funcionar. I ens vam quedar allà uns segons. I de cop i volta vaig veure com l'home gran, l'home que devia medir 1,80 m, 1,90 m, em va veure. I els nostres ulls es van trobar. I de cop i volta em vaig sentir super angoixada i amb moltíssima por perquè vaig veure com l'home no volia que estiguéssim allà mirant-los. I jo em vaig posar de peu, li vaig dir al meu germà també que es posés de peu i els dos ens vam quedar mirant aquella gent des de fora. I a partir d'aquí tot va canviar. Aquest home es va posar molt nerviós, es va veure que estava molt intranquil i va avisar a la dona amb una mirada i amb el colze li va tocar el braç, la dona també es va girar i la dona em va veure també, i va veure el meu germà. O sigui que els tres ja ens tenien detectats. Què va passar? Immediatament, al cap de res, d'un minut, aquella gent doncs, ja estaven nerviosos i van començar a despedir-se de la dependenta i doncs devien dir no, ja tornarem un altre dia, etc. I jo, com que vaig veure que s'apropaven a la porta de sortida, vaig dir, mare meva, sortim d'aquí corrents. I li vaig dir al meu germà, vinga, Xavi, corre, i anem cap a la parada de l'autobús, més que res perquè no me n'enfio del que està passant. Aquesta gent té una actitud molt sospitosa i crec que anaven a robar i crec que els hem doncs, aixafat la guitarra, no? Llavors vam començar a córrer i vam anar directament cap a la parada de l'autobús, però vam córrer moltíssim perquè la parada de l'autobús no era exactament allà, era uns metres més enllà. Llavors, o sigui, estàvem suant, esbufegant i just en aquell mateix moment va arribar un autobús. Doncs el vam agafar, ens vam seure al final de tot, ens vam quedar mirant l'un a l'altre sense intercanviar cap paraula, però els dos pensant el mateix, que havíem atrapat a uns lladres, que havíem salvat aquella dependenta de ser robada, que realment havíem estat en el moment precís i adequat per poder fer i evitar que hi hagués hagut un robatori. I ens hem quedat al·lucinats, estàvem tremolant de fet, estàvem que no sabíem què fer, què més fer. Total, que això no acaba aquí. O sigui, quan ja portàvem una estona asseguts, una estona, vull dir, una parada d'autobús, a la següent parada, a veure si endevineu qui va pujar a l'autobús. Efectivament, l'home alt i gros, que semblava un gegant, i la dona. I van pujar també corrents. I nosaltres ens vam amagar. Clar, jo els vaig veure que havien entrat, nosaltres ens vam amagar, la gent també ens mirava com dient, aquests nois què estan fent? I li vaig dir a mon germà, sí, queda't aquí, queda't així ajupit. Vale, ens vam poder amagar com vam poder i just quan nosaltres ja arribàvem a casa, li vaig dir al meu germà, corre. Vam sortir corrents de l'autobús i ens van seguir. Ells ens van veure com baixàvem i ens van perseguir. Llavors, a mi no se'm va ocórrer una altra cosa que entrar a la primera botiga que vaig veure, era una perruqueria xinesa, i vam entrar i li vaig dir a les persones que estaven allà, als propietaris, és que ens estan perseguint. I l'home va voler entrar a la perruqueria, l'home gros, però com que va veure que nosaltres ja estàvem parlant amb la gent que hi havia dins i que ja els estàvem alertant de que nosaltres estàvem en perill perquè ens estàvem perseguint, doncs ja l'home se'n va anar. La dona estava al seu darrere i vam continuar i nosaltres ens vam quedar uns minuts allà a la perruqueria sense dir res, esperant a veure si podíem sortir. La veritat és que al principi no ens atrevíem, però bé, al cap d'uns menys de 10 minuts vam sortir de la perruqueria i ens vam pujar cap a casa i una vegada vam estar a casa, encara estàvem flipant per tot el que ens havia passat i li vaig dir al meu germà, mare meva el que acaba de passar. O sigui, acabem
d'enfrontar-nos amb uns delinqüents. O sigui, això és increïble, com, bueno, ha sigut realment una coincidència, no? I immediatament vaig trucar a la dependenta de la joieria, que nosaltres teníem el seu telèfon perquè hi havia confiança. De fet, és una joieria que sempre anem quan hem de fer algun regal o quan se'ns espatlla el rellotge o qualsevol cosa, i li vaig dir, escolta, dic, aquesta gent, nosaltres anàvem a entrar a la joieria quan hem vist aquesta gent que estava dins, i aquesta gent, quan han vist que nosaltres els estàvem veient, no, que els havíem detectat, han sortit corrents i ens han començat a perseguir. I ella ens va dir, no, sí, us estaré eternament agraïda perquè m'anaven a robar, perquè sé que m'anaven a robar, perquè ja m'havien avisat d'altres joieries que hi havia 3 individus, 2 homes i una dona amb aquestes característiques, que han estat robant a moltes joieries d'aquí de la zona, i justament jo ja sabia que eren ells, i a més és que era evident que passaria alguna cosa així. I clar, quan us han vist a vosaltres, doncs clar, ja els heu aixafat el plan i ja doncs, no han tingut una altra sortida que anar-se'n i que evitar que anar més enllà, no? Amb les seves intencions. I vaig dir, mare meva, però és que no saps el que ens ha passat, tal. I llavors li vaig explicar doncs, tot el que ens havia passat. I ella, bueno, es va posar, pobreta, doncs, gairebé, plorant gairebé, perquè, clar, va patir per nosaltres i va dir que moltes gràcies, que realment havíem sigut molt valents d'haver fet això, perquè, clar, jo no vaig estar, o sigui, jo i el meu germà vam estar tota l'estona allà de peus, mirant-los fixament i d'alguna manera sent molt amenaçadors per ells, no? Representàvem una amenaça i no vaig trucar a la policia perquè no em va donar temps, si no segurament l'hagués trucat, però clar, com que vaig veure que ràpidament sortien, vaig pensar més en poder sobreviure, no? que en trucar a la policia i vés a saber què ens haguéssim fet. Si no hagués arribat a temps la policia a poder resoldre aquella situació. Llavors, doncs bé, sempre hi penso en aquesta anècdota, perquè realment doncs vam fer un bé, no? I va ser tot molt, molt com si fos una història d'una pel·lícula i realment la realitat supera la ficció 1000 vegades. Però bé, ella va fer una denúncia després, o sigui, va trucar a la policia i li va explicar tot el que havia passat. Llavors, o sigui, no va ser en va a l'haver-nos exposat, i és que a vegades doncs això, no? Ser valents i exposar-nos a situacions per al bé, no? Per al principi de beneficència, no? Per al bé comú, doncs és algo que ens ha d'honrar i ha de ser un motor, per poder intentar doncs, combatre el mal. Bé, espero que us hagi entretingut aquesta història i que penseu en moments en els que hagueu pogut fer accions així i són accions heroiques, no?, d'alguna manera, perquè heu canviat el transcurs d'una història que hagués acabat molt malament. Bé, moltes gràcies.